Els nois cavalcaven mules sarnoses a través de supermercats calcinats, mentre els adults prenien droga dura, pura i dura, i bevien fins al coma etílic. S'abraçaven, ploraven, tenien il·luminacions o crucifixions, s'estimaven i s'odiaven, es mataven o cardaven com conills i la vida era una festa, què dic una festa? La vida tenia les hores comptades i així anava la marató nocturna fins a l'hora de berenar amb abundància de falses resolucions. Ningú es treia el pijama ni per anar a comprar el diari i noies adolescents xuclaven centenars de titoles a les escoles o grapejaven centenars de mamelles gegantines. Perilloses bandes d'homosexuals comunistes patrullaven els carrers amb pals de ferro roents. Els edificis, les catedrals i els bars estaven arrasats. La gent rebentava com rates als blocs de pisos. Les ciutats cremaven i recremaven per tot arreu. Els teus pernils tremolaven sota la manta. Els avions perdien altura i esclafaven bandades d'ocellots en plena migració africana. Les marees rugien amb fúria atacant la costa. Un apocalipsi a la Polinèsia. Un tsunami a Sant Quirze de Besora. Imatges, contorns, paisatges, electroespectres. Stop.